El repte. L'entorn actual, dinàmic i incert dels centres sanitaris, posa a prova cada dia la capacitat de resposta dels professionals sanitaris. El Pla d'Ordenació de Recursos Humans de l'Institut Català de la Salut destaca la necessitat de disposar de les eines adequades per saber com evoluciona l'entorn i com reaccionen, davant d'aquest, els seus equips directius. La proposta de millora. Implantar un sistema eficient d'avaluació d'alts càrrecs a través d'un plantejament que defineix un model de carrera professional i promou els rols de lideratge. El programa reforça el rol directiu de les persones responsables de conduir equips multidisciplinaris i de gestionar de manera eficient recursos, tant econòmics com personals. També proporciona eines adequades per tal d'assolir els objectius assistencials que requereix la seva funció, potencia les seves competències directives i proporciona acompanyament en el seu desenvolupament professional. El desenvolupament del projecte. Les persones amb rol de comandament reben una avaluació cada 4 anys, en un procés actiu que garanteix la rendició de comptes permanent. Per a l'obtenció de la certificació positiva, s'ha desenvolupat un sistema automàtic de detecció i avís a les persones que han de ser avaluades, les quals després tramiten la sol·licitud acompanyada de la memòria de l'activitat duta a terme, així com el projecte per al proper quadrienni. El procés d'avaluació compta amb el Feedback 360 graus, una eina d'anàlisi de competències multiqüestionari anònim, que permet ser avaluat pels homòlegs i els membres de l'equip. A més de ser una eina d'avaluació, també serveix com a punt de partida per al pla de desenvolupament individual. Finalment, s'ofereixen eines de formació i suport per tal que la persona actuï sobre les seves àrees de millora, amb l'objectiu d'aconseguir liderar equips d'alt rendiment. La manca del certificat d'avaluació positiva comporta el cessament automàtic en les funcions assignades. El valor públic que genera. A través de l'avaluació de les persones amb rols directius i de comandament, s'identifiquen les potencialitats i les oportunitats de desenvolupament de cada professional, la qual cosa permet posar al seu servei les eines adequades per tal d'assolir els objectius assistencials que requereix la seva funció. Amb això reforça la missió de l'ICS, que és donar una atenció d'excel·lència a la població.